Bé, doncs, bona tarda. Soc la Bàrbara, soc militant d'Endavant i del Sindicat d'Habitatge de Gràcia. Llavors, a la xerrada d'avui de l'esquerda, que m'han demanat les companyes d'Arran que us pugui parlar sobre sindicalisme d'habitatge i l'organització als barris i la comunitat. Llavors, en primer lloc, m'agradaria fer una breu introducció sobre per què és important des d'un punt de vista anticapitalista treballar amb el moviment per l'habitatge. El moviment per l'habitatge ha tingut els darrers anys un paper central dins de l'aposta política de l'esquerra en general. I la voluntat d'organitzar-se entorn a l'habitatge ve de la necessitat creixent a mesura que aquest s'ha convertit en un bé que exclou cada cop a més famílies i una crisi econòmica i hi ha una anàlisi econòmica de les causes que ho expliquen. Un primer repàs ens mostra una pujada dels preus causada pel creixement de les ciutats o el turisme i la gentrificació. Però aquest creixement sobtat i desproporcionat va més enllà d'això i no només es pot entendre des de l'especulació. I és per això que resulta fonamental entendre el paper que juga l'especulació en l'habitatge, en el desenvolupament econòmic del capitalisme en les darreres dècades. En la primera xerrada de l'esquerda, la Roser parlava d'un capitalisme en constants crisis d'acumulació, atès que ja no pot mantenir les taxes de creixement suficientment altes en el sector productiu per seguir fent front al deute, i etc. Això va causar des dels anys 70 un desplaçament de la inversió des del sector productiu a les finances i a altres formes d'inversió. I a l'estat espanyol això es tradueix en una inversió massiva en el mercat immobiliari. L'habitatge suposa un valor segur per a la inversió, ja que sempre tindrà demanda i el preu a llarg termini només creixerà. És en aquest moment que l'habitatge passa de ser un bé fonamental a ser una peça clau per a mantenir l'engranatge econòmic capitalista. I aquesta contradicció entre el capital i la vida desplaça la lluita de classes del sector productiu i posa al centre de la taula la qüestió de la reproducció social. És a dir, el sistema necessita l'habitatge per a mantenir la il·lusió de creixement a través de l'especulació, però alhora està privant a les classes populars d'allò que necessiten per a reproduir la seva força de treball, que és, en primer lloc, doncs una casa. I és per això que no entenem la lluita per l'habitatge com una lluita parcial, sinó més com el desplaçament de la lluita de classes del mercat a l'esfera privada. I en aquest sentit és en el que volem parlar de sindicalisme d'habitatge, perquè entenem que ha de ser la contrapartida del sindicalisme laboral en aquest nou context. I obre també la possibilitat d'organitzar-nos al voltant de les llars i dels barris i de mobilitzar a companyes en situacions extremadament precàries en defensa dels seus drets fonamentals. Llavors, a banda d'aquesta breu introducció, també volia parlar-vos d'en quin moment ens trobàvem com a moviment per l'habitatge. És a dir, la crisi del coronavirus ens ha agafat, per sort, més organitzades i preparades per fer-hi front que no pas ho estàvem fa un any. I això va ser gràcies al Congrés d'Habitatge, del qual moltes segurament no haureu sentit a parlar o inclús hi vau assistir, que vam realitzar el novembre passat i que ens va dotar d'un marc d'acció política que actualment no només és plenament vigent, sinó que és el marc que ens està permetent poder respondre a la crisi en la que ens estem trobant actualment. No? Doncs com deia, el novembre passat vam celebrar el primer Congrés d'Habitatge de Catalunya, que va tenir un gran ressò a nivell mediàtic també i va suposar un abans i un després en el moviment per l'habitatge. Més de 500 militants del moviment, de diferents col·lectius, de PAS, d'arreu del territori, de sindicats d'habitatge de barri, sindicats de llogateres, xarxes d'arreu del Principat, ens van trobar per tal de posar en comú les nostres experiències i adquirir col·lectivament el compromís de passar a l'ofensiva. Perquè sabem que aturar un desnonament no és la solució de res.
que l'assoliment d'unes condicions materials de vida dignes per a la nostra gent passa per una transformació estructural, i no només a nivell econòmic, sinó també posant sobre la taula els valors comunitaris que caracteritzen la lluita per l'habitatge i que són la base d'un projecte social i polític que abraci totes les esferes de la vida, que posi al centre el sosteniment de la vida. El Congrés va representar un aprenentatge molt valuós per a totes les que hi van participar i també una reflexió de cara a molts moviments polítics que van veure com des del moviment per l'habitatge érem capaces d'arribar a consensos des de trajectòries polítiques diferents i de construir un front de lluita que partia d'una constel·lació de col·lectius atomitzats, d'una feina molt localista, com de petites lluites quotidianes, però que un cop ajuntades en allà érem capaces, perfectament capaces de cohesionar una anàlisi, de debatre diferents estratègies i de definir un tipus d'acció política comuna. De fet, una d'aquestes estratègies que vam debatre, que vam posar sobre la taula i que vam ressaltar com a important va ser la creació d'estructures populars. És a dir, com anava dient, lluny de ser una lluita sectorial, la lluita per l'habitatge està posant al centre del tauler unes exigències de totes i una lluita de totes i en diferents aspectes de la vida. I és que, a més, des de diversos col·lectius, sindicats, plataformes d'afectats per hipoteca, ja s'estava apostant per la creació d'estructures populars al voltant dels sindicats d'habitatge, que anaven més enllà de la pròpia lluita per l'habitatge, que creaven espais d'autoorganització per a cobrir totes les esferes de la vida, com per exemple, espais no mixtes per a les dones dels sindicats, escoletes populars, grups d'esport popular, de boxa, gimnasos, xarxes d'aliments, tota una sèrie d'espais d'autoorganització que permeten que les persones que s'acosten als sindicats o als col·lectius per l'habitatge que siguin i s'acosten per una problemàtica molt concreta i per solucionar un aspecte de la seva vida que els està en aquell moment causant una angoixa molt gran, passin de mica en mica a formar part del moviment popular local. Passin de mica en mica a formar part d'una família molt més àmplia. I és que ho diem en els propis sindicats, també a les assemblees i quan anem a aturar desnonaments amb les nostres companyes, no? Som una família que va molt més enllà d'aturar un desnonament a la porta o d'un col·lectiu polític normal. Va molt més enllà d'això. Els vincles que es creen a nivell comunitari i d'estima són el que ens fa deixar enrere l'individualisme per a polititzar tots els àmbits de la vida de forma col·lectiva. I això li passa a qualsevol persona que posa un peu en un sindicat d'habitatge. Llavors, enmig de tot això, diguem-ne, del Congrés van sortir tota una sèrie d'acords i es van habilitar tota una sèrie de comissions de treball que tot just estaven arrencant amb la crisi del coronavirus i quan va esclatar tot plegat i l'estat d'alarma i tot. Es van habilitar les comissions de formadores per tal de posar en comú totes les eines i experiències de les que disposem i perquè totes fóssim capaces de desplegar la lluita des de totes les seves vessants. Es va habilitar també una comissió de campanya que estava treballant intensament en una lluita a llarg termini contra un fons voltor amb la clara voluntat de passar l'ofensiva i que totes les victòries aconseguides fossin un precedent en el país en contra dels fons voltor, diguem. La comissió de base de dades per tal de sistematitzar tota la informació que tenim sobre els nostres enemics de classe, que són els propietaris, o la comissió d'advocades per tal de dotar-nos de totes les eines legals necessàries per plantar batalla des de tots els fronts. Tot aquest curro s'estava posant en marxa quan de cop i volta ens arriba el coronavirus i sembla que
que de cop i volta tot s'atura. Per una altra banda, també com per posar més exemples de que aquesta, que hi havia una creixent organització tant a nivell local com a nivell supralocal, aquest marc d'acció política comuna, per exemple, va permetre una jornada de lluita per l'habitatge molt intensa, emmarcada en el 8 de març, just una setmana abans que es declarés l'estat d'alarma. La campanya Fem Llars Feministes, impulsada per les dones dels sindicats d'habitatge de barris de Barcelona, plantejava una resposta a la violència immobiliària, que també és violència masclista, des de l'autoorganització de les pròpies dones dels sindicats. No? Es van recuperar fins a 10 habitatges de les mans d'especuladors per allotjar-hi les nostres companyes dels sindicats als barris de Sants, de Gràcia, de Poble Sec i de Trinitat Vella. Darrere d'un desnonament, no només hi ha la pèrdua de la casa física, diguem-ne, de les quatre parets, no? Hi ha la desvinculació del barri, hi ha la desvinculació dels serveis públics essencials com les escoles, com els CAPs, com els serveis socials i altres. Hi ha el desarrelament, hi ha la pèrdua de xarxes de suport informals que són claus i sobretot per les companyes que tenen fills, que són mares soles. Llavors, la campanya Fem Llars Feministes buscava no només parlar de l'habitatge com el producte material actualment mercantilitzat, sinó també com el primer espai polític de reproducció de la vida, on les dones hem estat relegades i silenciades històricament, però que precisament volem posar en valor. I això vol dir posar la vida al centre i vol dir emmarcar-la en una comunitat imprescindible per a la reproducció de la mateixa i per recuperar i fer de l'habitatge una trinxera de lluita política que vagi molt més enllà i que estigui a l'abast també de totes les companyes que lluiten i participen dels sindicats d'habitatge amb nosaltres. I és en aquest sentit també, i partint d'aquesta experiència de lluita i de vida, que és un sindicat d'habitatge, que les militants que participem dels sindicats d'habitatge sovint diem que la lluita per l'habitatge ens ha canviat la vida. Que des de que formem part d'un sindicat d'habitatge tenim la certesa de ser allà on hem de ser. A mi sempre m'agrada com pensar en el moment en el que jo vaig prendre la decisió de militar, per exemple. No? Totes nosaltres hem pres aquesta decisió en algun moment, no? Les persones que militem, les persones que participem d'espais polítics diversos, de qualsevol tipus. En algun moment hem pres la decisió de dedicar una part molt important de la nostra vida a això. I és aquest procés de presa de consciència, no? Ningú ha nascut sent revolucionari des que va néixer, no? I en aquest tipus d'espais, doncs tenim l'oportunitat de recuperar això, de recuperar aquest moment en el que vam prendre aquesta decisió, entendre per què la vam prendre o què ens va portar a prendre aquesta decisió, què ens va cridar l'atenció, què ens va fer organitzar-nos, tot el que hem anat aprenent i, per tant, aprendre també o entendre'l com un procés d'aprenentatge conjunt, col·lectiu i també en l'acompanyament de totes les persones que s'acosten, com he dit, per solucionar un problema determinat, una problemàtica molt concreta, però que passen a formar part de la comunitat i entendre i ja no entendre el seu problema com una qüestió individual, sinó al revés, entendre'l com una qüestió col·lectiva i, per tant, política. Creiem que el sindicalisme d'habitatge interpel·la directament a les nostres organitzacions i que, com a Esquerra Independentista, també hem d'estar a disposició i no només, sinó entendre les lluites en general, no només l'habitatge, entendre les lluites
no com espais on anem a incidir o a participar com si fos en tercera persona, sinó espais on anem a lluitar per la nostra pròpia vida també a nivell individual. És a dir, deixar de separar el que és la nostra vida militant de la vida personal i posar a la pràctica la màxima d'allò personal és polític, però també al revés, no? Allò polític és personal. Llavors, en aquest sentit, com deia, el confinament i l'estat d'alarma ens ha enganxat en un moment de creixent organització, però també de creixent repressió contra el moviment per l'habitatge. Ens trobàvem fa tot just dues setmanes, ens trobàvem denunciant comitives judicials acarnissades, executant desnonaments que per llei no podien ser executats, però que els executaven igual, jutges que es negaven a aplicar lleis que són de les més garantistes que hi ha a l'Estat, però que tot i així no s'apliquen, antiavalots fent fora gent de casa seva dia sí, dia també, i amb tot el patiment personal i col·lectiu que això suposa, tant a nivell individual de les persones que pateixen, però també per totes les companyes que participem. Un desnonament és una situació extremadament violenta i extremadament dura. I en aquest sentit, ja des dels col·lectius d'habitatge, dues setmanes abans d'esclatar la crisi del coronavirus, ja estàvem demanant que s'aturessin els desnonaments. És a dir, no pot ser que s'estigui suspenent tot tipus d'activitat pública i, en canvi, les comitives segueixin acarnissant-se sobre les famílies, fent valer la propietat privada, no només per sobre les lleis, sinó també per sobre la vida de les persones, posant-les en risc davant d'una situació que ja s'estava anunciant de pandèmia, i com et confines si no tens casa, no? I d'això també en parlarem una mica més endavant. I en aquest context també sorgeixen les xarxes de suport als barris i als pobles. Han sorgit xarxes de suport mutu per tal d'arribar allà on l'Estat no ho fa, com ja va explicar molt bé la Maria Rovira en aquest cicle de xerrades. Però, no obstant, és molt important subratllar que aquestes xarxes de suport no sorgeixen del no-res, que calen estructures sòlides per tal d'activar xarxes de suport veïnal en moments de crisi. Algunes d'elles han sorgit dels mateixos sindicats o col·lectius d'habitatge, que ja són xarxes de suport permanents en si, i la seva activitat no respon a una conjuntura, sinó a la necessitat d'articular espais de lluita que parteixin de la comunitat. És molt important que, si no existeix, treballem en aquest vincle entre les xarxes de suport sorgides als barris i els espais de lluita preexistents. És de vital importància vincular les xarxes de suport amb aquests espais, és a dir, amb els casals i ateneus, amb els sindicats d'habitatge, que fan una feina territorial ingent de creació i de vertebració de comunitat, i també concretament amb la possibilitat de denunciar abusos laborals, acomiadaments, la possibilitat de pèrdua d'habitatge en aquest sentit també, o d'entrar en impagament de lloguer. El vincle entre les xarxes de suport sorgides arran de la crisi del Covid-19 i els sindicats d'habitatge OPAS són el que permetran, en una conjuntura ja post-confinament, diguem-ne, que els conflictes traspassin l'esfera individual, i també i ho estan fent ara també, en el moment en el que estem confinades, ho estan fent ja, de traspassar aquesta esfera individual i que es converteixin en conflictes col·lectius i de classe. Tan important és aquesta tasca com la d'ajudar les veïnes a resoldre els problemes derivats del confinament i assegurar que cap de nosaltres ho passi sola i aïllada. És a dir, les xarxes de suport també són cures i les cures són polítiques. També volia com enviar una abraçada molt forta des d'aquí a totes les treballadores de la sanitat que amb recursos minvats estan plantant cara i donant sentit a aquesta màxima, però també a totes aquelles veïnes que s'estan preocupant per la gent que viu al seu bloc i al seu carrer. I és així com ens demostrem que nosaltres
som les que fem funcionar la societat, també en els pitjors moments, i que, per tant, som capaces de qualsevol canvi o ruptura que ens proposem. Llavors, des del Moviment per l'Habitatge, concretament des de la xarxa d'habitatge del Baix Maresme, les companyes d'allà van llançar de seguida una campanya que va ser compartida per diferents col·lectius d'habitatge i molt interessant per relacionar el moment en el que ens trobem i totes les problemàtiques que estan sorgint a nivell d'abusos laborals, per exemple, i les conseqüències que aquestes tindran en el futur. I el van fer amb una campanya que era acomiadaments són desnonaments, i es posava sobre la taula que aquesta allau d'acomiadaments que estem patint ara mateix com a classe treballadora, aquests dies poden ser els desnonaments de demà, o seran els desnonaments de demà. I la necessitat, per tant, de fer-hi front de forma col·lectiva i de forma territorialitzada, també. Es va compartir un mapa amb tots els sindicats, FAS i diversos col·lectius en lluita per l'habitatge del país, perquè totes aquelles persones que veuen perillar el seu habitatge arrel de la crisi del Covid-19 s'hi puguin dirigir. I, per tant, començar a preparar ja aquesta resposta que s'haurà de donar. I que és necessari abordar no només l'esclat de la crisi del coronavirus, sinó també la crisi econòmica que vindrà després. I és necessari abordar-la de manera conjunta, amb perspectiva de classe i tenint en compte totes les vessants per les quals la classe treballadora ho podrà patir, poder-nos anticipar, poder plantejar propostes polítiques amb un horitzó reivindicatiu ampli, transformador i amb una perspectiva revolucionària. En aquest sentit, doncs des de diversos espais, com per exemple el Sindicat de Llogateres, la CGT i diversos col·lectius sotasignants, es va posar en marxa el Pla de Xoc Social amb unes demandes de mínims per tal de blindar les condicions de vida de la classe treballadora enmig de tot el caos que ha suposat aquest estat d'alarma i el confinament. Aquestes mesures han tingut molt bona rebuda i es va posar en marxa una campanya d'abast estatal on s'ha plantejat la necessitat, per exemple, de suspendre el pagament de lloguer, la necessitat d'una renda bàsica per a les persones que es trobin sense ingressos després d'això i la intervenció de la sanitat privada per posar-la al servei de tota la societat. Tot i que aquestes mesures, com he dit, han tingut molt bona rebuda i és necessari plantejar-les com a mesures de mínims que s'haurien d'implementar des d'ara mateix, és necessari i molt important dibuixar un horitzó més enllà d'això. Un horitzó que plantegi la font del problema en un moment en el que les contradiccions del sistema capitalista es fan evidents a ulls de moltíssima gent. I en aquest sentit, per exemple, també des de la taula sindical, amb els sindicats d'habitatge majoritàriament adherits, s'han articulat mesures que van més enllà, no? Com per exemple la internalització de tots els serveis públics externalitzats, la nacionalització de sectors estratègics, i aquí ja es posava sobre la taula també la paralització de tots els pagaments de lloguers, hipoteques i subministraments bàsics. La irregularització de tots els acomiadaments, ERTOs, ERTOs i vulneració de drets laborals i també l'establiment d'una renda garantida, no? Que no deixi ningú enrere. Com he explicat al principi, en el sindicalisme d'habitatge, aquesta crisi ens ha agafat, per sort, més organitzades que no pas ho estàvem abans i la resposta serà, per tant, organitzada des del conjunt del Moviment per l'Habitatge, no només en clau de reivindicacions cap a l'administració, sinó també amb la ferma convicció que des de l'organització local podem fer front a les problemàtiques organitzant-nos i plantant cara directament als causants de la mateixa, no? Des dels diferents col·lectius d'habitatge ja estem rebent en ple confinament consultes i casos de persones que veuen que no podran fer front al lloguer i ja estem treballant com a sindicats per tal de poder-hi respondre tot i el confinament.
És a dir, també molt lligat a les xarxes de suport, també s'estan atenent a les necessitats que hi ha, i és una tasca més que tenim com a sindicats. És molt important no perdre la dimensió comunitària i fer-ho extensible a totes les persones que s'han sumat a les xarxes de suport. Avui s'ha llançat a les xarxes també una campanya per la suspensió dels lloguers, deixant clar que aquesta crisi no la pagarem la classe treballadora, la pagaran els rics. No tornarem a rescatar els patrons i els propietaris amb la misèria de la majoria. I, per sort, respondrem plegades, i és necessari que hi hagi una resposta conjunta. A nivell de també una mica a moda de concluir i també posant sobre la taula doncs possibles escenaris ja post-confinament, podem dir que des del Moviment per l'Habitatge prenem el ferm compromís de no deixar ningú enrere, que les comunitats fortes i els nostres col·lectius acollirem a qui ho necessiti, i que precisament des de posar en marxa la posada en marxa de xarxes de suport com les que s'està habilitant a nivell dels barris és el que ens està demostrant que aquestes comunitats són més necessàries que mai. També dibuixar horitzons més enllà, com deia, de mesures de mínims, que vol dir en matèria d'habitatge fer valdre el programa que vam aprovar conjuntament al Congrés d'Habitatge i exigir una moratòria indefinida a tots els desnonaments, no només ara durant el període de confinament, perquè les comitives tampoc poden sortir de casa. Els desnonaments s'han d'aturar de forma indeterminada perquè ens vindrà una crisi econòmica que serà gravíssima i en aquest sentit no podem continuar deixant a la gent al carrer. Amb la greu crisi que vindrà, la pèrdua de llocs de treball a la que ens veurem abocats. Per una altra banda, hi ha la qüestió de la suspensió immediata dels lloguers i que no només sigui i que es prolongui mentre duri la situació de confinament i seguida d'una baixada dels preus de les rendes. És a dir, estàvem en uns preus de lloguer inassumibles ja per la majoria de la classe treballadora, que s'estava deixant entre el 40 i el 50% del sou pagant l'habitatge. En aquest sentit, és necessari que ja es plantegi una baixada dels preus de lloguer que sigui adaptada a la renda de cadascú i que no superi en cap cas el 30% de la renda. En aquest sentit, també la prohibició de tots els talls de subministraments, inclòs el manteniment de les altes de subministres fetes durant la crisi del Covid-19. I també se sumaria que es posi llum i aigua a la gent que està visquent sense llum i aigua actualment a qui se li ha tallat durant aquesta crisi, que també s'està seguint tallant l'aigua i la llum a companyes nostres. I també és una situació a la que, tot i el confinament, alguns col·lectius hi estan fent front. Per una altra banda, també la congelació dels preus dels lloguers i la baixada, com ja he comentat, i la prohibició dels pisos turístics perquè aquests siguin destinats a ús social. En la línia dels 200 que hi ha ofert l'Ajuntament de Barcelona, doncs seguien en aquesta línia per fer-ho amb tots els pisos. Davant d'aquesta situació, també s'està posant sobre la taula la possibilitat d'articular una vaga de lloguers, que seria una mobilització sense gaires precedents, com a mínim en les últimes dècades. Nosaltres entenem que convocar una vaga consisteix a donar una cohesió política i ideològica a un subjecte en construcció i conflicte,
i que per tant és necessari un treball profund a nivell territorial com el que ja s'està fent perquè aquesta sigui seguida només per les persones que entraran en impagament els propers mesos, a qui evidentment se li ha de donar una cobertura col·lectiva, sinó també que sigui seguida per aquelles persones que potser sí que poden seguir fent front al pagament de lloguer, però que també s'hi hauran de sumar per tal de que realment aquesta vaga pugui desbordar. I creiem que és necessari treballar amb la nostra gent, treballar amb les nostres bases per construir aquest horitzó. Per tant, en aquestes condicions creiem difícil una convocatòria de vaga de lloguers que pugui ser exitosa. Tot i que valorem que si ho treballem amb energia durant les pròximes setmanes, en un escenari postconfinament seria possible convocar-la dotant-la d'uns objectius polítics i definits que superessin de llarg les mesures de mínims. Llavors, ja per acabar, només posar sobre la taula com diferents situacions que s'estan vivint en matèria d'habitatge durant aquest confinament, penya en situacions d'habitatge molt precàries, amb pisos molt petits o pisos sense finestra o en condicions que no permeten d'estar-hi molta gent junta en un mateix espai durant molts dies, inclús setmanes o mesos, que pot ser que s'allargui aquest confinament. El confinament és un problema per a totes aquestes persones i és un problema que a nivell de l'Estat ni se li dona resposta ni es preveu que se li pugui donar. O per exemple, altres condicions com situacions d'infrahabitatge, persones sense papers, persones sense llar, no? En aquest sentit, com el que deia abans, no? Com et confines si no tens casa, no? S'està multant a persones sense llar que dormen al carrer. La policia els està despertant a cops de puny i posant-los multes de fins a 600 euros. I tot això està arribant també, i aquesta informació la tenim precisament gràcies a les xarxes de suport. I en aquest sentit, també posar sobre la taula la violència masclista i, com parlava abans, també la necessitat de construir llars feministes i de la feminització de la pobresa. Qui pateix amb més durament aquestes situacions som les dones i a qui ens afecta més és a nosaltres per la situació de violència i pel perill al que se'ns exposa. I per una altra banda també doncs posar sobre la taula la contradicció que suposa que no s'estigui aturant la producció o la producció no essencial, però en canvi sí que estigui prohibit reunir-se i manifestar-se, no? A quin interès de classe respon això? Qui està patint o qui patirà realment les condicions qui patirà les conseqüències d'aquesta crisi? Cal posar sobre la taula que nosaltres no serem les que ho pagarem, que la classe treballadora respondrem plegades. Des del moviment per l'habitatge estem preparades per fer-ho i ho farem. I així esperem fer-ho també de la mà del sindicalisme laboral i de totes les altres lluites que ara mateix estaven en un moment de plenitud i efervescència. Per tant, el confinament, que no ens aïlli, que el confinament no ens faci deixar de lluitar, no ens ho prenguem com unes vacances, aprofitem per dotar-nos de totes aquestes eines, per estar més en contacte entre totes que mai, perquè el dia 1 després del confinament prenguem els carrers i els hi deixem clar que això no ho pagarem nosaltres. I ara, si voleu preguntes i així, que em sembla que ja me n'han passat unes quantes, hi ha una primera pregunta que és si es pot saber si un preu de lloguer és just.
Clar, des de la nostra perspectiva, un lloguer és aquella renta que tu li pagues a un propietari per tal de viure a una finca del qual ell n'extreu una renda. Per tant, des del nostre punt de vista, no hi ha un lloguer just, diguem-ne. El que sí que hi ha és lloguer que sigui possible pagar o que sigui assequible per a les famílies. No és una qüestió de... O sigui, no, els lloguers no són justos. Els lloguers es poden pagar o són absolutament abusius. I en aquest sentit, el que posem sobre la taula és que el que no pot ser és que una família o que les persones estiguin dedicant una quantitat exorbitada dels seus ingressos a pagar-li a un rentista la vida a partir dels guanys que ell treu de la seva renda. Hi ha una altra pregunta que és si la classe enemiga són els propietaris, els que donen oferta i se'ls perjudica, no baixarà l'oferta i per tant pujaran els preus i més gent es quedarà sense habitatge? Rotundament no. És a dir, no és una qüestió... ara mateix, per exemple, l'oferta de lloguer és relativament minsa. També hi ha una de les maneres de posar sobre... una de les maneres d'especular amb l'habitatge precisament és deixar l'habitatge buit. Per tal que hi hagi menys oferta i que pugin els preus, però això no necessiten, és a dir, no és que nosaltres els perjudiquem, això ho fan directament ells, deixant els pisos buits. El que nosaltres posem sobre la taula és la necessitat de recuperar aquests habitatges i de recuperar-lo precisament per la nostra gent. I això és el que es fa també des del sindicalisme d'habitatge. Quan una companya es queda sense habitatge és desnonada, ara mateix qui li està donant resposta i qui està aconseguint que aquesta persona trobi una solució són els sindicats d'habitatge mitjançant l'ocupació. I després hi ha una altra pregunta de com es poden generar sinergies entre el sindicalisme d'habitatge i el sindicalisme laboral. Això ja està passant. Per exemple, campanyes com les que s'estan tirant ara mateix, que posen sobre la taula una visió global i de conjunt del problema, això ja són sinergies. Per una altra banda, també hi ha mecanismes o eines de lluita dels quals aprenem els uns als altres. Per exemple, quan es posa sobre la taula una vegada lloguers o quan es posa sobre la taula la importància de treballar el conflicte de forma col·lectiva, tot això són eines que des del sindicalisme d'habitatge aprenem del sindicalisme laboral. Llavors, una altra, com es valora des del moviment per l'habitatge que s'hagi acceptat la moratòria d'hipoteques i no s'hagi dit res al respecte del lloguers? Diguem-ne que és fàcil pel govern, és fàcil posant en marxa una moratòria d'hipoteques als bancs, diguem-ne, que tenen milions de pisos i un parc de lloguer enorme. Diguem-ne, cal fer una moratòria d'hipoteques quan a qui li pagues la hipoteca és al banc, és més fàcil que no pas suspendre el pagament de lloguers. Els lloguers, o sigui, de tipus de propietaris, n'hi ha de molt diversos, però també és veritat que hi ha moltíssima gent que viu de lloguer i que les persones que es veuran ara mateix acomiadades podran entrar en situació d'impagament i això pot ser una
pot ser una situació molt greu de cara als propers mesos, no? És per això que és tan important posar sobre la taula la suspensió del pagament dels lloguers per aquestes persones, perquè és una mesura que per al govern és molt més difícil d'aplicar que no pas una moratòria d'hipoteques que a qui li pagues és el banc. Llavors, hi ha una altra pregunta que és com afectaria una vegada de lloguers el context actual i si és una eina útil. Evidentment, les vagues, qualsevol tipus de vaga, és l'eina de força col·lectiva més forta que tenim actualment com a classe treballadora. Les vagues laborals, les vagues estudiantils, és un moment de força col·lectiva molt forta, però precisament és necessari construir aquesta força col·lectiva molt forta. És a dir, no és el mateix que una persona entri en impagament de lloguer, que vol dir que es quedarà sense ingressos i que no podrà fer-hi front, no és el mateix entrar en impagament perquè no pots fer front a la renda, no? Que fer vaga, que vol dir també deixar de pagar-la, no només per una qüestió de necessitat, sinó també per una qüestió política, no? Necessitaríem que moltes persones fessin aquest pas endavant de deixar de pagar la renda, i és per això que és necessari un horitzó reivindicatiu més ampli i que vagi més enllà únicament de la demanda de suspensió de lloguers, però evidentment que és una eina útil i que tindria una força molt gran. Després hi ha una altra pregunta que és quin paper poden jugar les xarxes de suport per reestructurar les comunitats. Crec que a nivell que el confinament ens està posant sobre la taula com mancances molt fortes que tenim com a societat. Crec que està posant sobre la taula la manca de relació que tenim moltes de nosaltres, però també està posant sobre la taula la necessitat que tenim d'aquesta relació, no? Les xarxes de suport el que estan demostrant és que les unes sense les altres no podem sobreviure. A nivell de reestructuració de les comunitats està posant en contacte veïns i veïnes que potser vivien a la mateixa escala, que porten anys saludant-se a l'ascensor, però que mai de la vida han parlat o s'han preocupat per el que els hi passava o que potser ni sabien ni es coneixien, no? Les xarxes de suport tot això ho estan posant en marxa. I més enllà de la situació de confinament actual, com ara mateix, és interessant pensar-ho més enllà, no? Què farà aquesta veïna o aquesta persona que s'han conegut arrel d'això i arrel de les necessitats que s'hagin pogut cobrir entre elles durant el confinament? Què passarà, per exemple, en un context, si una d'aquestes persones entra en impagament perquè l'han fet fora de la feina i en algun moment es troba en una situació de desnonament? Totes aquestes xarxes permeten activar molta gent al voltant de com deia, dels espais polítics de lluita preexistents a aquestes xarxes de suport. És precisament el paper que juguem també com a moviments polítics i moviments revolucionaris el que dota de sentit polític un espai com una xarxa de suport i el que permet també que les comunitats s'activin i prenguin consciència política.
I no sé si hi ha més preguntes. Però, bueno, doncs en principi no, en principi ja està. Doncs això, moltes gràcies a totes. Moltes gràcies també a Arran per, doncs per permetre'ns fer aquesta xerrada en el marc de parlar de sindicalisme d'habitatge, en el marc del cicle de xerrades de l'esquerda. Ens veiem als carrers i sobretot, ens veiem a les nostres comunitats fent-les fortes per resistir a tot el que ens ve i no només per resistir, sinó per passar l'ofensiva. Moltes gràcies.